Martorell, pel seu passat ferroviari, compta amb un edifici d'antics treballadors de la Renfe ubicat al costat de l'estació, buit però que encara manté la seva estructura. Des de l'Ajuntament es va demanar la cessió per part d'Adif per reformar-lo i cedir l'espai a l'entitat Amics del Ferrocarril. El gestor ferroviari ja s'ha compromès a traspassar el centenari edifici i la valoració de l'associació és la següent. A veure, en principi sembla que està tot a punt. El que també sé és que falta alguna assignatura. Nosaltres és que ja portem molt de temps amb allò que dius que ara sí que ja ens ho creiem, pensem que no es té per què dilatar molt més, però la veritat és que fins que no ho havíem signat, llavors ja ens quedem molt tranquils. Òbviament s'han produït unes imatges que ha parlat l'alcalde i que ja està la cosa molt adelantada i que aquests dormitoris, si no passa res, ens els cediran. La intenció de millora era per traslladar les maquetes i convertir-lo en el punt de trobada que ara tenen a la plaça de Maria Canela. A l'edifici el que tenim previst és traslladar tot el que tenim aquí. Veurem el que es pot aprofitar, veurem el que no, perquè també és una pena que hi ha anys de treball, o sigui, sembla tonto, no? Però hi ha moltes hores, molts mesos, forces anys de treballar i aquí hi ha coses que es podrà aprofitar i aquí coses que no es podrà aprofitar. Penseu que haurem de fins i tot foradar parets perquè si hi ha una maqueta que aquí cap per extensió, allà potser no ens cabrà i tindrem que, d'alguna manera, adaptar-la. Això és un tema que està tot en mente, però s'ha d'acabar de perfilar, diguéssim. Des de l'associació es mostren molt contents amb la nova proposta. Home, sí, estem molt esperançats, perquè de fet aquí un gran problema que tenim és que quasi no hi cabem, perquè tenim molta cosa per aquí sota, en fi, que d'alguna manera quasi bé no hi cabem i estem esperançats que això ens es pugui donar el més aviat possible. A més dels antics treballadors que esperen veure la seva antiga llar convertida en un nou centre d'interpretació. Jo conec un que té només 88 anys. Per què dic això? I aquell home m'ha explicat que ha viscut allà. Jo ja l'he convidat perquè quan sigui el moment, és un senyor que té 89, ha fet ara, que vingui a veure el que va ser la seva antiga casa, dels pares. Ell va dir que va viure allà. Des de l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Martorell han volgut fer una menció especial a un company que va fer el traspàs aquesta setmana. En Francisco Morodo, descansi en pau, i d'aquí, malgrat que personalment vaig tindre l'oportunitat de comentar-los a la família, doncs, en fi, fer estesa aquest dol a tota la família, de part de tota la nostra família d'aquí, dels socis. Gràcies. Les obres de l'edifici podrien començar el proper any.